Quin horror! Tot el que he vist al meu país marroquès. Ha començat una guerra. La guerra s'ha iniciat per problemes polítics. Les i els polítics no pensen en la gent del poble. La gent del poble ha tingut que fugir per a no morir. Hem vist morir a familiars, amics i companys. Els familiars, amics i companys volen fugir d'allí. Hem vist gent matar i armes disparar. Ese revolt no he vist tornar a recordar. He vist sofrir i maltractar, bombes explotar i armes disparar. La meva família la vull salvar. Al Xemesí volem anar. He vist sofrir i maltractar. I allò no el vull recordar. Bombes explotar i armes disparar. He vist sofrir i maltractar. A Marràqueix agafaren el bus. El bus també està en guerra. La guerra l'ha destrossat un poc. Poc ens falta per arribar a Ceuta. No tenim papers i eixim de Marràqueix. Viatge llarg i incòmode. Fins a arribar a Ceuta. A Ceuta el mar hem de creuar. Com ho farem? No tenim papers. En patera viatjarem? Arribarem? Sí o no? A la patera pujarem. La patera era xicoteta i estava plena. Tinc molta por, perquè la meva filla no sap nadar i del braç no la tinc que soltar. Hem arribat a Espanya i ara més tranquil·la jo estava. Al tren hem pujat, però com no tenim papers, s'hem tingut que amagar. Per fi hem arribat. Tant de camí ens ha agotat. Quina felicitat hem trobat al veure la nostra família al nostre costat. Per fi hem arribat. Ja estem ací, al Xemesí. Tant de camí ens ha agotat. Però de la guerra hem pogut escapar. Ja tenim seguretat. Seguretat que ens dona la família. Família que dona pau. Pau que ens fa somriure. Somriure de felicitat. Felicitat de refugiat. Refugiat que ja té llar. La llar del meu estimat germà. Per fi estem al destí. Ara sí que sí. Al Xemesí ja estem ací.